escolteu, torna a estar la iaia fora, ho veieu normal? El que no és normal és que els cadafals hagin demanat fricandó, si sempre demanaven canelons. Sí, clar, els que feia el teu pare. A veure... pantalons talla 5. Canelons, taula 5. No deixeu que la iaia faci les notes, coi! Què diu l'Òscar? Que no entén la nota. Ai, la nota? Un 3, tots suspesos. Ei, però la fregidora, que s'està cremant alguna cosa. Miri, si tinguéssim la recepta dels canelons de l'avi Siset, tot sortiria molt millor. Gràcies. Si féssiu el que diu la nena, també tot sortiria millor. Ai, iaia, és igual. Va, vine, que m'ajudaràs a tallar pa. Vine, vine. No ens la donarà, la recepta. Si no la té, si el cuiner era el papa. Apa, iaia, vaya llesques, Home, si la gent vol sucar pa, ha de tenir pa per sucar, s'ha de ser generós. O sigui, clar, però no cal que hi dormin, que sembla llits de matrimoni, això. I per què no és una mica generós amb nosaltres i ens dona la recepta dels canelons? L'avi sempre us va dir que guardaria la recepta dins del seu cap. Em queden 2, ja fa dies que es desmaia. Amanides de la iaia. Iaia! Amanides! No, heu de dir passe. Ai, valeu. Però, a veure, a mi algú m'escolta quan parlo? Podeu fer cas? Bones festes. Passe. Passo, passo, passo. Tornem a tenir aquí. Oi, senyora Elvira, com està? Bé, ja ho veu, senyor Cadafalc, aquí raconada. No em deixen fer res, aquesta colla. Ja es nota ja que no la deixen cuinar. Però si el cuiner era el papa. Tot i així, la felicito. El menjador fa molt goig, quina gentada. Perquè ara el cuiner sóc jo. Bé, jo me'n vaig, que aquí faig nosa. Sí. Sí, el cuiner seràs tu fins que confiïs en mi. Tu cuinaràs el dia que cuinis tan bé com el papa. Això ja t'ho pots anar traient del cap, Nena, el cap de l'avi. Què? Què dius? És la recepta? Sé que a l'avi Siset li hauria agradat molt que estiguessis al capdavant del restaurant. I ho estaré. Gràcies. Va. Don't wait for me, honey. Don't wait. 'Cause I'm always headed your way. als restaurants. Tradició, tòniques, com es feia abans. Tu tindràs la teva taula, tu tindràs els teus plats. És Nadal. Restaurant Can Siset. Oh, i tant. Tenim taula per tothom. Aquest any torna la tradició. És Nadal a Barcelona. És Nadal als restaurants. Tradició que torna a casa com es feia abans. Tu tindràs la teva taula. És Nadal a Barcelona. És Nadal als restaurants.